Pues vaig conèixer el Rodolf l'any 1978 perquè nosaltres, que teníem un grup de teatre independent, vam fer El bronzí de les abelles, que ens va agradar molt. De Rodolf ho he après en el meu treball tot. He après molt a llegir textos teatrals, a analitzar-los, a estimar el meu ofici, a respectar-lo. Hem passat tota una vida treballant en diferents moments, fonamentalment dedicada al teatre. Es coneguérem, ràpidament connectarem molt bé i se constituïren com a tal en el Centre Experimental de Teatre, un grup pioner de lo que va ser el teatre independent en els anys 70. Estaven construint d'alguna manera un model de quin teatre podríem fer. Fomentar la creació col·lectiva, mentre Rodolf, que era una màquina, tractava de coordinar-ho tot, tenia aquesta capacitat de treball i del lideratge que potser molts altres no tenien. Funcionàvem com una mena de cooperativa. Era el moment de la llibertat d'expressió, reivindicativa, de lluita. Un moment apassionant, fotut, però apassionant també. Quan buscàvem obres teatrals, en les llibreries no era gens fàcil trobar altres que no foren originalment de castellà o bé traduïts al castellà. En aquest moment ens plantejàrem que tenien que fomentar la búsqueda de textos en valencià i el Rodolf, com dic, era una màquina, es començà a escriure. Aquest va ser el moment de creació del Rogle, de la búsqueda també d'altres còdics d'interpretació. Vull dir, anem incorporant elements que ens feien propiciar determinats canvis, i entre ells, i molt important, va ser el canvi d'idioma. I de sobte la seva generació va començar a fer teatre culte en valencià, estèticament i temàticament en valencià. I vam descobrir el teatre que en aquell moment representava el Rodolf, que representava el nou teatre després de molts anys, diguem, de sequera, no? El repte era crear un públic. Van començar del no-res. Per part meva diria que el Rodolf i el seu germà van ser els pioners. I ha sigut una evolució brutal, no? Com es pot constatar en les més de 60 obres del seu teatre complet. Unes obres sobre la condició humana que per a mi són universals i ho seran sempre. Un punt clau en la dramatúrgia de Rodolf és no donar tot fet a l'espectador o en un gir final. Aleshores l'espectador ha de completar un trencaclosques que te fa ser intel·ligent. La intriga, la ficció, el teatre de suspens, inclús moltes vegades toca la comèdia i el teatre musical. Té una línia històrica que ha compartit en Josep Lluís, sobretot Cirera, el seu germà. Personatges que lluiten per la justícia, que lluiten per l'honestitat. Ha portat el teatre valencià per tot el món. El verí del teatre s'ha traduït en 16 llengües. Augmentar el nivell de difusió cultural i l'expansió del teatre en valencià i per autors valencians. Jo crec que els millors guionistes, sobretot en aquell moment quan va començar la ficció a televisió, eren els escriptors de teatre. Com que ell és autor teatral, és el que més s'assembla a uns guions. És una persona que sap molt bé el que vol fer i el que vol escriure i el que vol explicar, però a la vegada està obert a que hi hagi més persones que tinguin opinions, i el Rodolf amb això demostra que és un gran autor i un gran guionista. Treballar les obres de Rodolf des de la direcció és tot un repte. Sé molt bé el que vol contar i si tinc un dubte el tinc a casa. Però, clar, no deixa de ser el meu pare. Hi ha una cosa de respecte perquè se sent orgullós de mi i de la seva obra, clar, sobretot del seu treball. Sempre escriu personatges femenins profuns, amb moltes capes, molt madurs i molt complexos, i això és superbonic com a actriu. Hi hauria que donar-li l'enhorabona per dues parts. Una, a Rodolf, pel seu
treball, per la seva lluita, per la seva constància, pel seu èxit, diguem, a nivell d'autor teatral. I també, d'altra banda, felicitar a la Fundació Bromera per haver reconegut tot aquest esforç i aquesta aposta per els nostres autors valencians, no solament per la difusió de la lectura, sinó també per la seva obra important. Són coses que li donen una espenta per a continuar, treballant, escrivint, imaginant i per a poder continuar ser referent per a nosaltres.